Suposo que sensacions positives després d'aquesta lesió, no? Sí, bueno, tu pensa que portava 6 mesets ja i clar, tot això fa que arribi amb unes ganes increïbles. Ha estat dur aquest temps de... ja no el del confinament, que ho està per tothom, però el fet doncs, de quan va començar la pretemporada, que ells ja van començar i bé, que tu estaves en plena recuperació. Bueno, jo ja sabia, ja m'havia mentalitzat, ja portava un mes lesionat abans de començar la pretemporada, ja m'estava mentalitzat que tenia que treballar separat per arribar al màxim aviat possible amb els companys. Com estàs veient la pretemporada de l'equip? Molt bé, tenim un equipàs, aquest any s'ha fet les coses molt bé, hi ha molt de ritme i si fem les coses bé des del principi, jo crec que aquest any pot ser el nostre. I serà complicat tenir un lloc a l'equip titular o què? Bueno, jo com cada any, jo cada any treballaré igual, l'any passat també estàvem les mateixes que aquest any i al final vaig als canvis d'on sigui i si al final el míster me'l ficarà, doncs me'l ficarà. Hem vingut bé, dos centrals nous, competència, no sé... Estàs preparat per jugar, suposo, on sigui, no? De central, però també sí, de lateral com l'altre dia. El míster ja ho sap, que jo sóc un jugador polivalent, jo puc jugar les quatre posicions, m'ha ficat de les quatre, així que no hi ha problema. La temporada, com la veus? Una temporada segurament més exigent, no? Per aquest canvi de format i que això obliga a anar a full des del primer dia. Clar, és una temporada típica, ens ha tocat un grup que és molt fort i el camp on vagi serà complicat i clar, serà molt complicat fer les coses bé, però ho hem de fer, és el que hi ha. La competició comença el 17 d'octubre, la competició oficial. S'està parlant abans de poder jugar la Copa Federació. És, no sé si un estímul més. Serà una prova més que ens hem d'enfrontar i ja està. Serà una preparació més per començar el millor possible la lliga i ja està.